Estimat públic, l'espectacle és a punt de començar. Per a poder gaudir de manera òptima de l'espectacle, us convidem a que agafeu ara l'antifaç que se us ha facilitat a l'entrada i us el col·loqueu a sobre dels ulls. Mantingueu-vos amb els ulls coberts amb l'antifaç fins que durant la funció escolteu la següent campana. Per mi, com a coreògrafa, ha sigut molt revelador en aquest projecte com hem hagut de crear una tècnica feta per aquest material, no? Perquè per mi era un camp molt desconegut, el de la veu, però també el de la veu en relació al cos. A mi m'agrada força utilitzar les paraules i el text en escena. I amb aquest treball, que no utilitzem paraules, estic entenent quina és la potència i la reverberació que té en els altres i en mi mateixa utilitzar la veu com a un so i no com a un significat. A partir del cos, el moviment, la veu, els ressonadors, l'espai, tot aquest material l'hem anat treballant, degustant, mirant a veure cap on s'obria, cap on se desplegava i anar visitant diferents dimensions que ens donava aquest material. Al final estàs experimentant constantment amb els sentits i amb aquesta sensació, no, d'algú que es va clavant lentament dintre i d'aquí cadascú li emergeixen coses totalment diferents. Jo sentia que clar, o sigui, soc ballarina, però soc cantant, i com el món del cant líric, que és on estic, a vegades tendeix a dissociar molt del cos aquesta sensació de que som cos i veu, bueno, que la veu és cos, no? Per mi el que més ha canviat al llarg d'aquest procés ha sigut la percepció que tinc del meu ésser, on estan una mica els límits que defineixen el jo, no? Perquè de sobte el fet d'entrar al moviment ja per si, no? Deixa un traç en l'espai que va més enllà de la pell, no? Però amb la veu és una cosa molt més exagerada perquè se sosté en l'espai i et retorna, i depèn de quin espai es sosté moltíssim, no? He tingut la sensació d'ampliar la meva fisicalitat corporal, com si diguéssim, o la meva dimensió de cos s'ha afegit la veu. El fet d'utilitzar la veu i el cos d'alguna manera permetia traspassar els límits o percebre el cos més enllà dels límits segons el que el coneixem, sentia la necessitat de que el públic també generés part d'aquesta peça. I el que ha sigut més interessant sobre com crear aquest vincle, aquesta relació, aquest cos comú amb el públic, ha sigut com fer-ho sense imposar. Trobar la manera també de portar-lo i després deixar-lo fer, no? Acceptar que després ell també prendrà decisions i això farà que la peça sigui d'una manera determinada en cada funció, que també és una cosa molt, molt bonica. És un viatge, no?, a través molt de la percepció i que també està arrela una cosa molt ancestral perquè cos, veu, et porta a un lloc també molt conegut per tothom.
Jo diria que Oasis és una experiència de pell, com que convida les persones a tancar els ulls, a escoltar, a tenir un moment molt íntim. És algo molt íntim i a la vegada que et permet obrir els poros de la pell i sentir tot el que està passant en 360 graus, no?